Março parlava tot això amb la Vanessa, aquesta, la freixa. I sombra també amb bona vista, El que passa aquí el que hi ha potser és més amplitud de mira. ¿Tanto del Tokio o qué? ¿Qué pasa, guapa? Sí, sí, Tokio. Aquesta s'ha girat perquè està cega de l'altra banda. Aquí. Va. Cap allà. Vinga, no comi. Pues això, un fondo diferent amb cavalls i... Aquesta és bona, Ara estan guapos aquí, a vista. I allà segueixen, i ara són 6. A més, ell és rus i ella alemana. Entre ells parlen en anglès. Estem al límit de comarca, som terra de frontera.